premio compartido con toda la unidad de endoscopia y bueno, creo que sí que nos motiva a poder poner en marcha las muchas carencias que hay en el mundo de la broncoscopia y seguro que es un paso más para seguir progresando en este campo. Can Rutinova una mica et fa aquest acompanyament, aquest mentoring de com d'una idea pot sortir un projecte, posa en contacte amb enginyers i amb la indústria per poder portar a terme aquesta idea i que arribi a ser una patent o es pugui comercialitzar. Quan vam començar jo tenia una idea del projecte i a l'entrar a Can Rutinova a la convocatòria ha fet que aquest projecte tingués una altra visió i hem treballat altres camps d'acció més que no és la idea primera que jo tenia del projecte. Llavors hem anat millorant al llarg del temps. El Can Rutinova s'ha consolidat com el programa de referència en innovació a la Metro Nord. No? Jo estic molt orgullós d'haver construït aquesta eina al nostre territori, que sense cap mena de dubte s'anirà repetint amb el temps perquè el model d'èxit ha quedat demostrat.